bones. Nosaltres som la Lavínia i la Ainhoa i us vendrem a presentar el que seria l'extraescolar de patinatge que farem a l'escola. Per començar us expliquem l'horari, que seria el que és de 4:30, després aniríem els nens i les nenes a berenar i després faríem l'extraescolar, que seria el que és l'esport, seria de 5 a 6. El que seria l'esport com tal, faríem una miqueta d'introducció, o sigui, d'escalfament a la classe, amb jocs, patinant sobretot, i el que seria també jocs de companyerisme, perquè facin un bon contacte entre tots. Després faríem una miqueta de tecnicismes, fins on els nens i les nenes tinguin gust i arribin, i també prepararíem un ball per final del curs, per fer una miqueta de festival, que això us agrada molt. I el que seria per acabar, acabaríem amb jocs perquè acabin totes les classes conjuntes. Si voleu conèixer una mica més l'extraescolar de patinatge i el que farem, estarem la Lavínia i jo a les portes obertes des del dia 16 fins al dia 20, tots els dies de 5 a 6. I us convidem perquè vingueu i perquè els nens i nenes gaudeixin de l'extraescolar de patinatge perquè no se n'adonen. Us esperem allà, famílies!